un grup de veïns doncs, ha optat per mirar d'interferir l'inici de les obres. El que no pot ser és que abans de convocar aquesta comissió per parlar precisament què s'ha de fer de les rodones, que és una cosa que havíem parlat, doncs es decideix unilateralment pel districte tirar endavant la reforma. Al final, els veïns són els que patim, tant el que es fa bé i el que fa malament. Per tant, el que estem demanant, el que volem demanar, és que precisament es tinguin en compte això. Per tant, que convoquin pues, el que sigui, un tipus referèndum, el que sigui, algo que tingui en compte totes les opinions. No es participa en una cosa que et diuen és que no, és que això ho farem perquè ho hem decidit. Això no és... No és... M'esteu dient que estem fent que jo faig trampes en el sentit de que m'esteu dient, clar, perquè tu ja has començat les obres i això és fer trampes, vale? Però per una altra banda, vosaltres també feu trampes. Per què? Per què? Doncs perquè vosaltres el que feu és que ja partiu de la base de que les obres no es faran. Ara no direm que si és consens, si és informació, si és imposició, si és dictadura. En el barri som molta gent i la proposta majoritària seria dir hi ha d'haver una consulta popular al barri i que el barri decideixi els diners que paga ells amb els seus impostos. Com s'inverteixen, on s'inverteixen i com s'inverteixen. Està molt clar que la manera d'entendre la vida vostra i la manera d'entendre la vida nostra estan a les antípodes i, per tant, és molt difícil que ens posem d'acord amb algunes coses. De la Rambla lo más que me gusta en principio es, o sea, la vida que tiene, ¿no? La vida que se desarrolla tanto comercial, de gente que lleva muchos años viviendo aquí, de toda la vida, y la cercanía al mar que tiene, que es un paseo bastante agradable. Y lo que menos me gusta, incido en el tema del asfaltado, ¿no? El asfaltado lo hicieron en 2 o 3 días sin que casi la gente se diera cuenta y creo que afea bastante lo que es el paseo de la Rambla, le da oscuridad y tristeza. A mí me gustaba mucho más el asfaltado, las losetas que habían antes que se siguen conservando y espero que se conserven en lo que son las rotondas. Pues cambiaría, en lo posible cambiaría y volvería a poner las losetas en caso de que fuera factible, porque creo que hacía no mucho tiempo que se habían restaurado, se habían puesto nuevas y cambiaría en principio esto. Y otra cosa que estaba sucediendo es igual que se están comercializando quizás demasiado para mi gusto. El tema de la cercanía del turismo le está dando un toque que se está convirtiendo en las Ramblas en un poquillo, digamos, fashion. Un poquillo ya suben los precios, con todo lo que esto conlleva, menos posibilidad para el local de tomarse algo en las Ramblas a un precio asequible. Y en principio, pues nada, le da claro, fundamental, es mi medio de transporte aquí, ¿no? Ah, otra cosa que me olvidaba, han quitado lo que son los... antes en la Rambla, antes del asfaltado, había parkings de bicicletas y no los han repuesto. Entonces, claro, al final acabas aparcando la bicicleta que en una papelera o una farola porque no es suficiente. Sí, sí, vivo aquí desde hace ya 4 años y medio. Sí. Bueno, lo que más nos agrada de la Rambla es l'aire de poble que le dona. Lo que ens diferencia de Barcelona es que això som un poble del Maresme y no que estiguem a 10 minuts de la plaça Catalunya. I que ara a l'estiu sí que val la pena passejar per aquí i parar-te al tio Chef a fotre un gelat. Passejar, la tranquil·litat, el que sempre trobo la gent. Sí, bueno, perquè fa de poble, sí. Fa d'eix del poble. I el que menys ens agrada és aquest terra horrible. Tremendo, i a més això a l'estiu... I a més es rebentarà i serà com fort. La calor, sí. Bueno, els arbres, a veure si... Bueno, ni alguns que estan bastant fotuts, però bueno. També a vegades me'n poso una mica perillós, sembla, no? Algun arbre que està una mica... Això. Però bueno, l'ambient que ara jo crec que és el millor, no? Que sempre fa com... Deixa aglutinador i la gent s'apropa... Sí. Treure els arbres no, eh? No. Que arreglar els no, que... No, arreglar alguns que estan fora. Pues mira, des de per baixar a la platja. Mira, com ara mateix que anem a la platja a passejar. I passem cada dia. I que veus, és un lloc de trobada. I el que dèiem abans del solar aquest d'aquí darrere, potser el pàrquing es podria reglamentar una miqueta, però la banda dels horts no, ja estan bé, i a més que coneixem la majoria dels ocupes que estan plantant aquí coses i almenys han netejat, han tret porqueria, no hi ha rates, no hi ha... Bé, ho han netejat tot molt. Pues que té un encant per baixar i vindrà aquesta hora, avui no fa sol, però el dia que fa una miqueta de solet és meravellós.
Sí, sí, sí. Sí, sí, clar, nosaltres no vivim aquí, però ens agrada molt venir a passejar, quan els diumenges també hi ha fireta, a l'ambient, sí. Vens després una terrasseta a la nit, el tio a prendre un gelat, o sigui, que ens agrada molt, sí. Pues a la plaça a vegades, caminant i per caminar, sobretot venim sempre, que ens agrada molt venir cap aquí. No sé, jo... A mi m'està bé tal com està per venir, tal el que fem nosaltres, els que viuen. Clar, doncs sí. No sé si... Sí, una miqueta. Jo, abans, quan venia, deia que faríem una plaça aquí, o no sé, no me'n recordo, plaça Prim o plaça no sé què, tenia un nom, que ara no me'n recordo aquí. Li deia, te'n recordes que et deia? Sí, això sí canviaria, està clar. Està clar que sí. Fa alguna cosa, sí. Perquè això tal com està, però... Sí, fa mal el ruix. De la Rambla Tío Che, hace mucho que lo conozco desde chico, porque empecé a trabajar aquí. Lo que me gusta menos, a mí me encanta Barcelona, yo estoy enamorado de Barcelona, te digo la verdad. Yo me dicen, mira, te doy allí esto, yo no me voy de aquí, no me apaño sin Barcelona. ¿Qué cambiaría? Hombre, pues vamos a ver, si hubiera algún socavón por el suelo, si hubiera alguna trastada, algún peligro. Si esto le va bien a los vecinos, ¿para qué joder a los demás, no? Vamos a ser sinceros. Lo que haría es ganarle hacia abajo otro sistema. En igual de tener el nivel de arriba, pues otro para abajo. Sería guapo, vamos, digo yo, ¿no? Hombre, es mejor combinar a las personas que no ir a joder, joder. Porque es una, ¿cómo te digo? Una calle, bueno, principal, donde la gente anda paseando, anda la gente contenta a su momento que tiene libre, se sienta, dialoga, todo, y se va a la playa y todo eso. Yo viví mucho tiempo aquí, y bueno, para mí me pareció muy bien, y la gente muy tranquila, bueno, no hay tanto peligro aquí. A veces está sucio, pero claro, sería más mejor que lo arreglen, yo qué sé, esta parte de la calle. Ahora tengo mi trabajo aquí, pues, y vengo todas las mañanas. Así es. Le doy la palabra a ella. Así es. Mira, yo me llamo Barbera María. Barbera. Soy del Ecuador. Y mira, cuando yo llegué aquí esto era muerto, pero ahora esto es más movido que cuando yo llegué. Y desde el tiempo que yo tengo aquí, pues mira, yo salgo a las 5 de la mañana a trabajar y gracias a Dios no me ha pasado nada hasta ahorita. Mira, todos me conocen, como yo salgo a trabajar, pero bien antes sí me daba miedo porque era feo, era sólido, pero ahora no, es bien movido. Tarde de la noche bastante gente y a mí nunca me han hecho nada. Eso sí es lo que tengo yo. Y mira, eso es todo por hoy día. El que més m'agrada a la Rambla és la seva capacitat d'aglutinar a tots els veïns del barri. El que m'agrada menys és el cert desordre o apropiament que s'ha fet de l'espai públic per part d'alguns. No, jo crec que cal regular-ho de manera seriosa. Jo crec que el que cal és regular, el que cal recuperar allò de l'espai públic. L'espai públic, la ciutat, és un espai que hem de recuperar per a tothom, no només per uns quants o en benefici d'uns quants, d'uns privats. Jo crec que cal ordenar, per exemple, l'ús de les terrasses, l'espai per les terrasses, cal reordenar l'espai que es dedica, doncs, als peatons, a la fira d'artesans, per exemple. A mi em sembla que és una cosa molt positiva que es faci, però és evident que amb compaginar l'ús de les terrasses amb la fira d'artesans, amb les parades de flors, amb tots els turistes, amb la pressió turística que hi ha, etc., doncs cal ordenar-ho i cal posar-se una miqueta les piles en aquest sentit. De totes maneres, el que sí que crec que en aquests moments el que més nosa fa és el tema de les terrasses, que jo crec que n'hi ha excessives. Jo crec que les rotondes no són cap acció prioritària, com tampoc ho era. Sí que ho era arreglar el tram central de la Rambla en aquell moment. El que passa és que segurament no de la manera que s'ha fet, perquè a mi em sembla que s'ha perdut l'encant aquell que tenia el paviment de rajoles, el paviment de o sigui, jo penso que ara el prioritari de la Rambla és obrir la part de baix. Jo crec que la secció de la Rambla és a baix, queda absolutament tallada,
i allà sí que fins i tot les terrasses estan ocupant part de la calçada en aquests moments, s'havia eliminat el carril bicicleta, etcètera, etcètera, i per tant aquella és la zona prioritària. Jo crec que el tema de les rotondes és un tema que, bueno, que cal estudiar, però no em sembla el tema més prioritari en aquest moment. Jo crec que en aquella zona ara hi ha una cosa que a mi m'agrada especialment, que és el tema de l'hort que ha muntat al costat del solar del pàrquing, que jo penso que li dona, a part de la dinamització dels veïns del barri, el cercle comunitari que es fa, em sembla que és una experiència molt positiva. I per l'altra banda, el tema de l'aparcament, jo penso que cal, més enllà del que cal fer en aquell solar definitivament, ara en aquests moments és regular-ho i ordenar-ho una miqueta, penso. El que més m'agrada de la Rambla? A la nit, quan encara no han posat la llum de... no han encès el llum, saps? Que està agafant la mitjanit així, m'encanta. Si hi hagués menys llums, m'agradaria moltíssim. Què més m'agrada? M'agradava abans, com estaven les rajoles abans. Això que estan posat ara, aquest asfalt no m'agrada, no m'agrada gens. El que m'agrada menys és el que han fet ara, l'asfalt aquest, com si fos un carrer. No, un carrer, no m'agrada gens ni mica, llavors, això. Això ho canviaries? Sí, posaria com estava abans, rajola, però no sé, ben posada, no sé, però rajoles. O sigui, faria Rambla fins a la platja, no? O sigui, no sé per què es talla el taulat, seguiria fins al carrer, no sé com és, Calvell o alguna cosa així, el passatge, no? Sí. Els monuments, no, o sigui, tal qual. Potser el de Doctor Trueta, em sembla, el que està al final d'arribar a Pere IV. No sé, em sembla que talla tot el, no? El andar. No sé, aquest no ho tinc gaire clar, eh? Si hagués de tocar un monument, potser tocaria el del Doctor Trueta, o ho faria més petit, alguna cosa, no sé, o rodó. Perquè pugui passar la gent, no? Sí, o més agradable al cos, saps? Perquè em sembla que és una cosa força desagradable, tu... És un tall que tens aquí. Si fos rodó o alguna història, que tu puguis donar voltes o voltar al monument, però no sé, el trobes en una paret, no sé, és una cosa estranya. Però, no sé, no el trauria, ho modificaria una mica, jo sé que és... Això és un sacrilegi per a l'escultor, però bueno. De fet, nosaltres ara el que farem serà unes butlletes perquè tothom pugui dir què és el que vol, què és el que no vol. Ah, estaria superbé. Fes-lo. Els títols, Carles Puyol, no sé, o el noi de la biblioteca. Tothom em coneix per això. Sí? Home, el que m'agrada més de la Rambla és això, és l'espai de trobada del barri i és un lloc molt agradable per això, per trobar-te, per passejar, tot això, un espai en què... fem la vida, no?, de Poblenou, i això és el que més m'agrada, el caràcter que té. El que m'agrada menys és que cada cop és una Rambla més sobreutilitzada, una Rambla amb un excés de terrasses, amb un excés de soroll, i per tant una Rambla que comença a ser difícil estar tranquil i poder això, doncs, passejar tranquil·lament. Jo crec que el prioritari en aquests moments és, primer, mantenir el caràcter que té la Rambla. I per fer això, jo crec que una de les coses que s'hauria d'aconseguir és el tram entre Taulat i Passeig Calvell. Crec que és el lloc prioritari a actuar. Crec que la Rambla no necessita molts més canvis, necessita sobretot això, que relaxi una miqueta tot el tema de la pressió que té en aquests moments i obrir la Rambla fins al mar. No, a veure, jo crec que també és evident que la Rambla no és el lloc per fer els experiments ni els canvis, és a dir, que el barri té molts espais encara per transformar a tot arreu, i per tant el que s'ha de fer amb la Rambla és mantenir el caràcter més tradicional, i la resta del barri és on realment pots fer les millores i els grans canvis. Jo crec que necessitem fer grans invents, simplement necessitem acabar-la,